Un any més renovam la flama del Canigó, símbol de l'agermanament dels territoris de parla catalana. Gràcies a la societat civil, compromesa amb les nostres profundes tradicions i en la lluita per les llibertats individuals i col·lectives del nostre poble, per assolir una societat més equitativa, solidària i inclusiva, i compromesa, també, amb l'objectiu de treballar de manera incansable per assolir l'estatus jurídic que pugui garantir la República Confederal dels Països Catalans. Un agraïment infinit a totes les persones i les entitats que ho han fet possible. La flama ha estat un símbol de resistència contra l'enrolament nacional, contra la divisió i la liquidació. Ha estat una llum que ens va il·luminar en la fosca nit de la dictadura i la repressió i que ens ha marcat el camí del despertar nacional, superant el cofoisme i el conformisme de les llibertats incompletes i enganoses. Avui la flama ens esperona a fer els passos necessaris per culminar el nostre objectiu més preuat, l'assoliment de les repúbliques catalana, valenciana i balear, així com el lliure agermanament de la resta de territoris. Actualment, les nostres societats són, en molts aspectes, profundament avançades i obertes. Això, però, no ens separa de les tradicions més arrelades, com les fogueres de Sant Joan, vinculades a la celebració del solstici d'estiu, d'origen centenari, transmesos de generació en generació. D'aquestes fogueres en nasqué fa diverses dècades l'actual flama del Canigó, símbol de germanor entre territoris catalans i símbol d'unitat des de la diversitat i de la llibertat per al conjunt del nostre poble. Però també, juntament amb la fidelitat a la continuïtat històrica, ha de ser un símbol dels continguts democràtics i alliberadors que el nou temps i les noves complexitats socials ens demanen, i del projecte de futur que les nostres societats necessiten. La flama representa la renovació d'una tradició popular, mediterrània i europea, primer pagana, després cristianitzada i finalment laica i catalanitzada. Si el 1966 la flama que va encendre els focs de Sant Joan es va enriquir d'un sentit nou i d'una nova funció, enllaçant els territoris dels països catalans, avui el seu significat torna a enriquir-se amb l'exigència de la llibertat més àmplia, l'aprofundiment democràtic, la justícia social més inclusiva i l'esperit igualitari més acusat. Aquests darrers temps, quan ja albiràvem noves cotes de llibertat, continuem patint els atacs i la repressió dels estats opressors. Quan crèiem que trobaríem justícia i respecte mitjançant les vies democràtiques, trobam injustícies i maneres despòtiques i autoritàries. Quan pensàvem que el trànsit de la llibertat ens ompliria de felicitat, constatam que les velles formes es resisteixen a morir i les noves no acaben de néixer. Tanmateix, la flama, que un dia fou espurna, continua revifant fogueres any rere any, posant llum a la foscor i il·luminant el camí de la unitat dels territoris germans que han fet possible viure en una societat més lliure i més feliç. Visca la terra! Lliure!